Cap de setmana per oblidar de l'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa. I és que les de Xavi Pérez han signat la segona i tercera derrota a la Lliga en els partits disputats dissabte i diumenge. La més contundent diumenge en el derbi vallesà a la piscina del Club Natació Sabadell. Resultat dur pel marcador, 14-5, i pel domini exercit en tot moment per les sabadellenques, que ja al descans imposaven un clar 7-2, que en el tercer quart han ampliat fins al 10-3. Un últim parcial de 4-2 ha deixat el 14-5 final al marcador. Tot i la contundència del resultat, el tècnic terrassenc treu conclusions positives quan a moments puntuals del joc, davant d'un rival amb plantilla dissenyada per guanyar la Champions. Les ajudes que hem fet sobre les defenses en zona que hem plantejat, els bloquejos que hem realitzat amb aquestes defenses i moltes vegades les vegades que hem aconseguit entrar la pilota a la boia, crec que hem creat, el que sé que hem desaprofitat les jugades de superioritat. El Sabadell sabem que és un gran equip, que té una plantilla que aspira a guanyar la Champions, i nosaltres som un equip més jove, amb construcció, amb moltes incorporacions, amb molts canvis respecte a la plantilla de la temporada passada, i a seguir amb aquest camí. Pérez també ha posat sobre la taula el cansament acumulat per les jugadores, que tan sols 24 hores abans havien afrontat un exigent partit a la piscina del Sant Andreu. Un partit igualat contra un rival directe que s'ha decidit en un ajustat 8-7. Tot i marxar al descans amb un favorable 3-5, les agarenques s'han trobat en el tercer i últim quart amb un Sant Andreu disposat a guanyar a casa. Un parcial de 5-0 girava la truita a favor de les barcelonines amb un 8-5. Les agarenques no han renunciat a res i s'han apropat amb el 8-7, que seria definitiu. Pérez ha estat crític amb decisions arbitrals que considera que han perjudicat els interessos agarencs, com el gol anul·lat en la darrera jugada i que hauria suposat l'empat. Aquesta setmana, de nou, doble jornada per a les de Pérez. Dijous reben el Tenerife Cheide i diumenge el Boadilla. Toca sumar en els dos partits a casa per no perdre les aspiracions a classificar-se per a la competició europea la propera temporada.